De debò que creia que m'estimava. La gent, vull dir. M'encanta el lloc on visc. Jo sóc feliç. Havíem passat moments difícils. Recordo quan només podia parlar a casa. I ara que tot hauria de ser més fàcil, vaig com els crancs, enrere, com els crancs. M'he passat ara. El cas és que la gent no em fa servir tant com voldria. Jo sóc atractiu, seductor, interessant, útil. Per això m'estudien, no? Però ara tot és la salut del català això, la salut del català allò altre. I jo sóc com un dofí. No rigui. Un dofí o avança sense parar o posa en risc la seva vida. Esperi, no apunti. L'altre dia vaig sortir a passejar i amb prou feines em vaig veure. Ni al cinema, ni als mòbils, ni parant l'orella al carrer. I això com el fa sentir? Home, vaja, un pèl desenfocat. Tinc moltes ganes de viure, sap? Però jo només continuaré viu si em bellugo. No ho sé, doctora, què puc fer? Se sent amb força? I tant, perquè sap què? El millor de la vida és estar viu.